Hola, em dic Montse i sóc infermera de la planta quirúrgica de la Mútua. Fa 2 anys, estant de permís maternal, em van diagnosticar d'un càncer de mama amb afectació dels ganglis de l'axil·la esquerra. Aleshores, arrel d'aquí vaig entrar en tot el circuit del càncer de mama, on em van fer una mastectomia i em va entrar de ganglis. Després vaig fer la quimio i la ràdio i a l'any i mig d'haver començat tot el procés, doncs ja em vaig reincorporar a la meva vida laboral com a infermera. En el moment que em van diagnosticar i em van operar, vaig passar del rol d'infermera al rol de pacient. Aleshores, la meva visió cap a la infermeria, doncs una mica sí que va seguir amb la línia del que jo tenia pensat i el que jo vivia com a infermera, i més coneixent les infermeres que em portaven a mi, que són les companyes amb les quals sempre he treballat. Aleshores, com a professionals, no em van sorprendre perquè sempre han estat molt bones, però sí que et sorprèn més la part personal, el tracte que tenen amb tu, de proximitat, de preocupació i sobretot d'amistat. I de cara sobretot també a les infermeres que no les coneixia tant de l'hospital de dia, doncs també em va sorprendre moltíssim com tracten els pacients d'una forma tan humana davant d'aquest tipus de malalties i amb la situació emocional en què ens trobem. La part més positiva d'un cop et diagnostiquen d'un càncer és que saps empatitzar molt més amb els pacients. En la meva vida laboral jo sempre m'he considerat que empatitzo, però ara, un cop ja saps el que és passar per un càncer a nivell de sentiments, a nivell de pors, quan jo em trobo amb un pacient que li acaben de dir una notícia d'aquest tipus, vaig directament a parlar amb ell sense por o sense saber com actuar. Llavors fem un intercanvi d'opinions i de sentiments, llavors ells es queden més tranquils sabent que he passat pel mateix i sent una professional de la sanitat.